poc seguiment de la vaga convocada per la comunitat educativa en contra de la LOMSE i per reclamar la reversió de les retallades a les Terres de l'Ebre. Segons dades del Departament d'Ensenyament, només 46 dels 2.743 docents que hi ha a les Terres de l'Ebre han comunicat que farien vaga, el que representa menys d'un 2% del total. Des del marc unitari de la comunitat educativa eleven esta xifra fins al 5% i en alguns centres fins al 10%, una xifra que reconeixen que evidencia un cert desencís. En canvi, segons el MUSE, el seguiment ha estat força massiu entre l'alumnat, especialment entre els de tercer i quart d'ESO, batxillerat i cicles formatius, amb xifres entre el 70 i el 80%. Fins i tot en alguns centres com l'Institut de Roquetes, esta xifra s'eleva fins al 85%. En el cas de la primària, el seguiment ha estat desigual segons si l'AMPA del centre ha fet difusió de la convocatòria de vaga o no entre les famílies. Així, mentre hi ha escoles on la vaga no ha tingut repercussió, a altres com l'Assumpció de Deltebre, Lluís Vinyes de Móra d'Ebre o Consol Ferrer d'Amposta, el seguiment ha estat del 50% o superior.